Jo sempre que estem en aquesta tessitura, que tinc un mag davant, jo sempre m'inquieto. Sempre m'inquieto perquè no tinc res controlat. S'ha posat nerviós. Sí. Bé, ja vinc nerviós de casa. Sí, perquè ho has dit de bon matí, ja. Perquè són imprevisibles, perquè no saps amb què et sorprendran, perquè tampoc els hi pots fer moltes preguntes, perquè no pots, perquè el truc no el poden revelar. Abans ha dit mag i pallasso, eh? Mag i pallasso. També, perquè... No, jo. Una mica és la mateixa sensació. Els pallassos també li fan coses. O un espectacle de la cubana, també. És que et poden interpel·lar tu directament. Que et poden interpel·lar. A mi això em posa nerviós. Crec que et tocarà. Sí? Sí, m'ajudeu, Spoilers, sí. I és que ara saludem en Mag Lluc. Què tal? Molt bé. Què tal? Com estàs? Bon dia. Molt bé, molt bé. Sigues bo, eh? Sigues bo. Cuida'ns. En Mag Lluc, que és un mag molt jove, que ha après de la mà d'en Mag Lari, que és un dels seus deixebles. Quants anys tens? Abans m'heu presentat malament. Heu dit que en tenia 24. I quants en tens? Tinc 23 i m'ho fem. En tens 23? 23. Quan fas els 24? Hem arrodonit. El dia 3 de novembre. Encara li queda. No, perdona, queda un estiu molt llarg. 23 cap a 24. Ets dels mags més joves. Ets de la nova fornada. Sí, això sí. Dels més joves no ho sé. Dels més joves no ho sé, però de la nova fornada... Pugen forts, des de sota. En Mag Lluc, que fa espectacles, que tens un espectacle de dimensions més petites, però també tens un espectacle de grans dimensions, que fas en teatres, que fas en escenaris. No sé si hi ha alguna cosa que et fa especial, sent d'aquesta nova fornada. Tenim grans referents, com és el Mag Lari, al qual ara fèiem menció. Penso ara també amb el Mago Pop. Tu on estàs? On t'ubiques? Jo m'ubico més cap a la banda... O sigui, a mi m'agrada més la màgia combinada amb l'humor i que la gent, quan vagi a veure un espectacle de màgia, passi una estona que rigui. Jo penso que el Mago Pop és més màgia en si. Màgia pura, pura, o sigui, que et fa aparèixer un helicòpter i no saps com ho has fet, no sap com ho ha fet, però bueno. I el Mag Lari és com més un showman, és més un espectacle... Bueno, per riure, no? I per passar una estona... Jo reconec que jo sóc molt fan del Mag Lari. De petit volia ser mag pel Mag Lari i reconec que jo he anat a veure el Mag Lari més per ell i per les bromes que fa amb el públic i com es posa, que no tant com amb els trucs, perquè no els hi tinc tan recordats, però les bromes, hi ha bromes que se m'han quedat seves al cap. I aquest tarannà tant de mag, això es practica de la mateixa manera que tu aprens trucs, a fer màgia, o això ho portes a la sang? Què vols dir, tarannà? O sigui, la manera de fer. La manera de fer, la manera de ser, la manera de comunicar, la manera d'interpel·lar el públic de manera directa o indirecta, aquest to mentre fas un truc de màgia. Jo crec que aquí hi ha una part que s'aprèn, que són els trucs pròpiament dit, no? Però també hi ha la part del talent, no? Jo crec que has de tenir una mica de talent, i això ho tens o no ho tens. O sigui, és binari, és ho tens o no ho tens. I llavors és aquesta manera de dir, bueno, de ficar-te davant d'un públic i d'interpel·lar-lo i de fer que se senti còmplice i tot això, doncs això és una cosa que hi ha gent que no ho té. Però no és dolent, perquè jo penso que hi ha molts tipus de màgia i molts tipus d'espectacle. Llavors, si tu ets un mag que no tens tanta làbia, no? Doncs pots fer molts tipus de màgia. És que n'hi ha molts tipus i aquí està la gràcia d'això també. Sempre has volgut ser mag? Què va? Des de... No? No. Però és recent, o...? Això em va venir una cosa quasi com un accident. Jo vaig estudiar, jo anava per científic. Hòstia. Sí, imagina't. Jo vaig estudiar, mira, a pocs metres d'aquí, al Col·legi Casp, d'aquí... Sí, a la dreta de la cantonada. I jo vaig començar fent el batxillerat científic perquè volia ser biòleg, perquè a mi m'agraden molt els animals i tot això. I quan vaig acabar el primer trimestre jo vaig veure que allò va ser un desastre, que no hi havia ni mates, ni química, ni res, vaig pensar, bueno, potser anem a veure què més ens dona bé o què més ens agrada, i a partir d'aquí doncs, això em va permetre. I a mi m'agradava molt això, el teatre, tot el que són això, el teatre, els focus, el backstage, tot això m'agrada molt també. Llavors em vaig canviar al batxillerat artístic i a partir d'allà, quan vaig acabar el batxillerat, vaig fer teatre, vaig anar a l'escola de màgia també, i llavors vaig fer un càsting perquè m'agafés el Mag Lari, i des de llavors jo estic molt content perquè des dels 18 anys que jo visc de la màgia, només. Visc de la màgia i del teatre. Vius de la màgia, eh? Sí. Bueno, de la màgia i del teatre. I del teatre. Abans t'he preguntat si els teus espectacles tenien alguna característica especial, única. Tu no ho has volgut dir, ja ho diem nosaltres perquè ets honest, però hi ha una cosa molt curiosa que crec que no fan molts, i és que tu, la teva roba, a l'hora de fer els espectacles, la teva vestimenta,
te la fas tu. La Sí. dissenyes, I això- l'acuses sí, sí, sí. i t'inspires en moltes coses. Això va venir en també- musicals, Sí. Això és brutal, això és una feinada terrible. Això va venir quasi també per una mica com un accident, també, perquè... Carai, veure, quants explica'ns-ho. accidents. Sí, noi? Bueno, A veure si tant de tindrem bo un tots- accident d'aquí tant una de bo estona quan tots- ens faci el truc. Tant de bo tots fossin així, els accidents, tu. No, això va venir per culpa de la pandèmia, perquè ens vam quedar tots tancats a casa i no podíem fer res més. Em sona, sí. Sí, que sí? Sí. I llavors, clar, tot el món del teatre i tot el món de la màgia i tot es va quedar parat. I llavors, doncs, com que jo sóc bastant colinquiet en aquest sentit i jo no paro de fer coses mai, i llavors doncs vaig dir, vinga, tinc una americana aquí vella, que no faig servir, tinc aquí passamaneria, doncs, bueno, anem a veure què passa, no? Què passa si agafo un full... Perquè jo no sé cosir, eh? I què ho vas fer? Amb tutorials de Sí. YouTube i aquestes coses? Sí, vaig agafar un fil i dic, vinga, a veure, i sí. I Autodidacta. Vas posar fil a l'agulla? em va sortir una americana que, a veure, no va ser... Perdó. Molt bé, aquí, Bravo. Perdó, segueix. Bravo. Doncs va sortir una primera americana que no va ser la millor, però sí que va ser la que em va inspirar a seguir i vaig veure que allò m'agradava, que m'entretenia i que bueno, que era un hobby i mira, però estic molt content perquè m'han sortit altres oportunitats d'això també. I t'has inspirat en Freddie Mercury, no? La roba de Freddie Mercury. Sí, aquí tinc inspiracions de Prince. de Prince, De la sèrie de Crown, també. Sí, home. Magnífic. Evidentment, Guillem. Però tots, home, els vestits de la Guàrdia Militar Britànica, que Sí, són així tots... són una passada. Són una passada. Pues aquí agafes moltes idees. I va coincidir que jo m'estava mirant la sèrie, també, i vaig dir, hombre... D'aquí n'hem de treure alguna cosa. Però és que a mi m'agrada tot el tema del vestuari, m'agrada des de sempre, també. Jo us haig de dir que jo tenia la col·lecció dels romans de Playmobil. Ah, vale. Sí. Quan he dit de Playmobil. Tenia la col·lecció dels romans de Playmobil, que encara els tinc a casa amb uns pares, i a mi m'agradava ordenar-los i posar-los el seu casco i la capa i tot això. I vull dir que jo crec que aquí ja hi havia un bagatge. Aquí ja hi havia alguna cosa. I per què és tan important la vestimenta en un mag? Què aporta? No tant en un mag, sinó jo crec que en un espectacle en general. A mi m'agrada quan vaig a veure un espectacle de teatre, sigui de qualsevol... O sigui, no fixar-me només en l'essència, sinó mirar tot el que hi ha al voltant. Mirar el vestuari, mirar la llum, mirar la música... I això, aquí hi ha moltes coses que pots treure, no? I aprendre. Té moltes butxaques, no? El vestuari del mag. Clar, lo bo de fer-te tu les teves americanes és que te les fas a la teva mida. I si tu penses una rutina per una cosa, dius, mira, aquí m'aniria bé tenir això. Pues t'ho fas i... Acabarem l'entrevista amb un truc que ens has promès. Només dir que demà tens una actuació, fas un espectacle a la Festa Major del Carmel, a Barcelona, demà. Sí. A quina hora? A les 8 del vespre. A les 8 en el marc d'aquesta Festa Major. Sí, estarem a la Rambla del Carmel, a l'alçada del mirador d'Horta. I em sembla que també hi haurà un escenari al carrer. Doncs a veure si tenim ocasió de veure. Tot teu. Sí, faig un joc. Sí, el programa ara mateix, a partir d'ara, queda a les teves mans. Tenim 3 minuts, 3 minuts. fins que acabi. Us haig de dir que a mi la màgia per la ràdio no m'acaba d'agradar. Tenim streaming. Si vols, pots jugar amb les càmeres, els oients que ho vulguin poden connectar-se. Ara es veu tot, això. Va, per començar. Jo no sé per què tenia la sensació que tu avui, Marc, vindries. És per això que t'he portat una cosa especialment per tu. Vale, va. Què és això? Un joc de cartes. Una baralla de cartes? Una baralla. Perfecte per tu. Sí? Per què? Quin entusiasme, el Marc, que sí. Està cagat, també. S'ha posat tens. És la baralla francesa. És la baralla francesa? Ui. Sí, és la que té... Hòstia, serà dur, això, És la baralla aquesta que té cors, trèvols, diamants, la que tenim tots a casa la iaia. Correcte. Llavors, abans de fer qualsevol cosa, anem a remenar les cartes, perquè jo entenc que la gent és molt desconfiada i diu, ai, els mags us porteu les baralles preparades de casa. Sí. Va, mira, farem això que agrada tant a la ràdio. I deia que no era radiofònic. Com comptar bitllets, això, una miqueta. Me l'he preparat, que sí. Va, llavors, abans de seguir, jo aquí tinc una predicció. Saps què és una predicció? El que sortirà, la carta. Sí, una cosa que passarà després. Llavors jo te la deixo aquí, li pots posar la mà a sobre, que es vegi bé. Perfecte. Pots disfrutar del número, No cal que estiguis mirant la predicció tota l'estona, Dic per què. Va, jo passaré les cartes així, Marc, i quan tu vulguis em dius prou, para, guapo. El que vulguis, Marc, no et vull influenciar. Pues et diré guapo. Guapo! És més pilota, el Marc, Sí. Ara sí, Marc, quina carta vols que endevini? La carta que es veu o la carta que no es veu? No, collons, la que no es veu, no? Molt bé, jo pregunto per si de cas. No, la que no es veu. Agafa la carta, Marc. Sí, ara el que farem serà que l'ensenyarem a càmera, jo no la veuré, els oients tampoc sabran quina és, no? Però si estan a càmera... Tu te n'has de recordar, Marc? És molt important que te'n recordis? Sí? Vale, Marc, ara digue'm prou. Bueno, espera un moment. Guapo.
Fica-la que quedi Guapo, totalment gràcies. perduda, eh? Vale. Va, ara vull que es vegi, Marc. No hi ha Sí. cap mena de tall ni absolutament res. No? Eh? No. Va, doncs saps què faré? Jo Què? tallaré, escapçaré. Vale. I pel lloc on escapci sóc tan bo que sortirà la teva carta. Ben, va, si fallo, tu, Guillem, em pots donar un cop aquí, si vols. Val, perfecte. Vale? Vinga, va, anem ràpid, eh? 30 segons. 2 i 3. És aquesta la teva carta? No, No? no. Bueno, doncs dona'm un cop. Dóna-li un cop, fot-li una hòstia. Vale, molt bé. Fem una cosa. Talla tu, perquè jo estic aquí, Val. la cadena ser, i si Tallo. estic per la meitat. Molt bé. Perquè jo a tu t'he donat una predicció. Sí. La pots obrir? La puc obrir? Per primera Sí. vegada, digues, quina carta has escollit? El 5 de trèvols. El 5 de trèvols. Evidentment, a veure, la predicció, el 2 de... Dos d'acords. Has equivocat. No vindrà de mal ningú, el Carmel, eh? No, no vindrà ni Dios. Ho anem a arreglar, Mira, fixa't quina casualitat, que justament pel lloc on has tallat, Sí? Guillem, ens surt 10 una segons. carta que és ni més ni menys que el 2 d'acords. Però Hòstia. espera un moment, perquè ell m'ha estat donant cops aquí durant tota l'estona, que sí, doncs el 5 de trèvols seria molt fort que jo aquí sota tingués ni més ni menys que... Brutal. Clar que sí. Marxem. Tornem demà. Gràcies, Mac Lluc, demà al Moltes Carmel. gràcies. Adéu, gràcies. Ser Catalunya. Un racó de Catalunya. Lluís Flaquer, què t'hi jugues?